cor s'enclava un clau de foc, vaig pensant, si tornava, si cas digués-me un perdó a cercar. Li daríeu el perdó? I tu? Amb uns braços alegria lluviós, que mai es trenquen els llaços de l'amor d'un bon germà. Més ell els va trencar. I jo el perdono. I vos, jo? Jo? Res. A l'oblit el dono. Si tornés? Cap. No tornarà. És un ingrat. Salut i pau a tots! Mireu-los, mireu-los! I doncs, que us heu tornat fora? Renyeu-los, renyeu-los, que per tot us heu guanyat! I doncs, ja què hem fet? Res! Sí, prou, res! Mentira seva, això! Emmarcada dins dels actes de Nadal de l'Ajuntament, la tarda de diumenge 30 de desembre va tenir lloc al Teatre de l'Aliança Palmarenca l'última funció dels Pastorets, a càrrec del grup de teatre La Palma, després de les dues anteriors representacions dutes a terme el 25 i el 29 de desembre. Sí, ja fa tant de temps. Ho veu desitjar. M'agrada quan em parles tu. M'agrada quan em dius... Posa! Posa! Posa força del món! Posa del món força! I si té, té, prema! Que tu, tu només ets ma existència! En aquesta darrera sessió, amb una major afluència de públic que els dies 25 i 29 de desembre, l'equip tècnic i artístic que desenvolupa l'obra es va esforçar un any més per obtenir un resultat a l'alçada dels gairebé 60 anys que es ve representant al nostre municipi. Sempre per un equip amateur de persones, però amb molta experiència a l'esquena, aportant millores amb cada nova posada en escena per aconseguir així una combinació de tradició escènica i una renovació constant. De benedicció santa, igual que ara en nom teu, jo us la dono. I ara, companys, per tot a tots nosaltres, l'enhorabona als nous esposos. Feu, desitjo que la mà divina del gran Déu d'Abraham us concedeixi llargs anys de vida i pau. Per aventurós, us poder veure un hivern de vostres vides, de fills nombroses barcs que us donen joies. Nestalí ha parlat ja. Tan sols en resta desitjar-vos que mai no tardoleixi el cel del vostre amor cap núvol negre i que sempre un cant festós us afalagui. Els Pastorets de la Palma, adherits a la Coordinadora de Pastorets de Catalunya, estan basats en l'obra de Ramon Pàmies, l'Estel de Natzaret, amb escenografia i vestuaris propis i cants en directe, portada a terme amb il·lusió i entusiasme pels habitants del poble, on molts dels infants del municipi actuen per primera vegada. Un regne, o és d'Espanya, eterna sombra. Jo rego l'infinit! Negra mentida, on és que pot estar? El món mateixo! Vens! Per aventura. L'obra és un drama líric que parla sobre el naixement de Jesús, la lluita del bé i del mal, representada pel conflicte entre Satanàs i Sant Miquel, i sobre el tipus de vida mundana i humil que tenien els pastors d'ençà. Lluita bateries! Lluita quin ramat d'ovelles! Que trobes la nostra? No. Costelletes! Costelletes! Va. Tu diràs que jo... Penso que si el món no féssim més treball que el que ara fem, tindríem una vidassa, què te'n sembla? Sí, sempre tipant-nos com ara, fora un viure satisfet. Això sí, la fartanera. I que el posaríem de greix, semblaríem uns tuixons. Et, què? Que tu? Vida, en saber. Som poder i verdad.
de llunyanes terres vinc, servint de guia a tres reis d'Orient creients i savis, que venen a adorar el ver Messies, el redemptor del món, el Déu fet home, que en el fons ignorat d'una establia de Betlem de Judà acaba de néixer. En un pobre portal, quasi fet runes, el veureu reclinat damunt la palla. Sens més vull que s'hi abric que les tavioses alenades d'un bou i d'una mula. Ni més bressol que un ruïnós pessebre, ni més coixí que els braços de sa mare, ni més sostre que el cel roblet d'estrelles. Correu-hi, desperteu a tot el poble i omplireu els espais amb cants de festa. Mireu, l'enemic confós s'allunya. Qui ets tu, noi celestial? El teu nom digues per conèixer el missatger de Dixes que no bastant joioses ve portant-lo. Qui ets tu, o vell donzell? Jo sóc Gabriel, el missatger de Déu sobre la terra. Correm, correm, pastors! El Messies és nat, anem a adorar-nos les plantes postrats. Mercè, sóc Déu de Jacob, per deixar-me gaudir ventura tanta. Oh, pare, heu dit bé. De joia immensa és aquest jorn d'avui. Més on l'hem de cercar? Això no és per als trans. I vas deixar les imatges que has vist. Ok, fer-ho la... Amb l'afany d'anar millorant la representació cada any i amb l'ajuda de millores tecnològiques, l'equip tècnic de l'obra i gràcies al nou projector d'alta definició de l'Aliança Palmarenca ha pogut aportar efectes visuals que han ampliat els ja incorporats en la passada edició. La persona encarregada del so és el Roc Peris i el tècnic encarregat d'executar les projeccions de vídeo sobre l'escenari i controlar les llums ha estat el Pere Parés, que amb un programa d'edició de vídeo, un ordinador portàtil, la taula de llums, una càmera d'infrarojos i un controlador extern, ell sol s'ha valgut per implementar els efectes en directe sobre l'escenari. Enguany sí, perquè fins ara ho feia el Sergi aquest any ja no podia fer-ho, el Sergi Déu, que no, fins ara ho feia ell. I ara m'ha endinyat a mi el de poder fer-ho, que evidentment espero que l'any que ve hi torni, perquè et trobem a faltar, Sergi. I ja està, simplement és això, que anem ficant noves tecnologies i anem tirant endavant. Cada vegada mirem de renovar una miqueta, diguem, el que fem és de les errades, no errades, sinó del que hem fet aquest any, de l'experiència, anem afegint més coses o traient unes altres. Llavors aquest any simplement el que he posat és una càmera d'infrarojos, perquè el canvi d'escenes des d'aquí, encara que tenim comunicació via walkie, el que fem des d'aquí, doncs, jo tinc una referència de quan han acabat de baixar els talons i acaba de muntar l'escena, i així veig si hi ha algú que estigui fora de lloc. Llavors per donar llums, però igualment tenim un regidor, tenim el Quim, que m'avisa de cada canvi. Ell em recorda l'escena, diu, ara, entra llum, m'ho va recordant. I aquesta és la part de vídeo, que en aquest cas l'any passat anava simplement, controlava aquesta màquina l'any passat, aquest ordinador, i aquest any el que hem fet, com portava el tema de taula de llums, el que hem fet és connectar-la directament amb l'ordinador i també des de la taula de llums controlo aquesta màquina. De manera que hi ha unes escenes molt concretes que hem de llançar un vídeo molt concret en un moment determinat, amb una llum, i per evitar problemes i llançar les coses independents doncs ho he linkat amb el tema de la taula, que seria el cas de l'apoteosi, és l'exemple més clar, no? Que hem de llançar del canal 6, que seria, i automàticament a l'obrir el que fem és llançar directament el vídeo que toca l'escena i ens dona totes les llums de l'escena que ens toca en aquest moment, i així ens evitem de que hi hagi cap tipus d'errada, i ja està, simplement això. I ens tanquem i anem canviant d'escenes. Hi ha un controlador extern, també podem controlar les opacitats de cada capa, en cas de que hi hagi un problema al mig que hagin de parar, podem parar-ho, podem anar a les escenes endavant, o podem anar a les escenes cap enrere, diguem, per començar, i també es poden moure les imatges, també. Puc desplaçar les imatges per la pantalla fins a ubicar-les on jo vull. Clar, amb aquestes sofisticacions difícilment no repetiràs, jo crec, no? O què? Home, repetir, segurament sí, però clar, si això està, m'agrada que faci aquesta pregunta,
Sí, repetir, repetir. Llavors, a veure, la gent està molt animada i va fent coses, però bueno, com, quanta més gent sigui, millor, millor per tots. I que, a veure, jo estic aquí, però si un dia no puc venir, també té que haver una altra persona que pugui solventar i treure-ho. I això també és important saber-ho. Per això, tot això ara ho estic fent més o menys, però tot això ho explicarem al Sergi, el Sergi Déu. I ja està, si algun dia jo no puc fer-ho, ell sé que vindrà i ho farà de tot agrat.